Samentes vostès van a fer això dels exercicis extraespirituals, coses rares aquestes? No hi pensis més, dona. Vull dir, no hi pensis més, home, no hi pensis més. La casa és tan gran Ja encara, que no era prudent ni raonable. deixar-lo sol aquí durant 6 dies. Però vostè no saps com vostès, com més estimo. Però sobretot a vostè, Ah, no. Guardate! És aquest el número 26 del carrer Pasqualer. Sí, és aquí. Jo soc en Miquel Pujol i ella és la meva esposa, Conxita. Encantat. Molt bé, també, De moment sí. Tenim tota la vetllada per endavant. Miquel, que no portaré los canvis, homes. La casa està molt ben construïda. I quan hem d'estudiar serem fer. Sí? Laura! Ai, el meu minut de glòria ja s'ha acabat. El meu marit em necessita a la cuina. Doncs vinga, nena, aprofita-ho! Com? Ai, la cuina és un lloc ideal per a desfermar les fantasies sexuals més boges! Ja vinc, amor, ja vinc! Però para, on vas així? Així penses caminar? Fica't darrere meu i mira. Dret, esquerra, i remenant. Vinga, et explico. A veure. Dreta, esquerra, remenant. Perfecte, nena, ja estàs preparada per a seduir el teu marit. Vinga, jo saps què? Em vaig aquí al lavabo a ficar-me una mica còmode, on el tens? Aquí al fons, Perfecte. Escolta, i sort amb el teu tigre. Tigressa! Gràcies per ser un consell, Laura, el sofre no puja. Que el suflé no puja, dius? Que el suflé no puja? Ja veuràs si et pujarà el suflé ara, ja. Dreta, esquerra, remenant. Ja vinc, tigre! Que avorrit, Miqui. Sí? Que puc sortir? És clar, home, t'he vist altres d'homes, no ets el primer. Què dius? Per si el trobo superfàcil! Sí, això sembla. M'agrada aquest espai, ple de llibertat, amb els monticles... Els monticles! El sotaboscondor... El sotaboscondor! És tan gran que no es pot veure mai la fi. La fi, diu! Una mica de paciència, que ja t'hi serem, xata. A més, els veïns no molesten mai. No, xata. Si no ens molestaran, no. Però què era això? Ja ho pots veure, xata. Jo i el meu caragolet babós. El meu plat. Pujarà a muntar. Xata. Sí? Esto es la casa. Podeu entrar. Sí, m'imagino que sí. Perfecto. Así que usted debe ser la señora. Doncs no. No. Lástima. Entonces usted debe ser la criada, ¿no? I tant! Vostè m'ha mirat bé. Sí, señora, sí. Ja en tinc tota la pinta. El meu Miquel amb pilota viva? Sí, i que he tingut de clavar una bufetada. No m'ho puc creure. Allò que no sé és si haurà pres el lliçó. M'ha dit que tot era una treva. Que no pot ser, que vostè s'equivoca. Ja m'agradaria, senyora Conxita, ja m'agradaria. Però si fins i tot quan estem sols li costa despullar-se. Potser la seva fantasia sexual és despullar-se davant de desconeguts? Fantasia sexual? Fantasia sexual? Pues si sexe i ell són dos cosites separadetes. Doncs a mi, semblaven bessones. Que no pot ser, que s'equivoca, que el meu marit només té una obsessió, no vull dir les coses. Vinga, home, que som sol de cadira. Vinga, va, de pressa. Ai, I vinc cap aquí. home, ens fa amic.
penses fer distància, si no el massatge? Vinga, va. Va, amb energia, vinga. Vinga, Vicky. Amb molta energia. Ai, Vicky. Ai, com està, Vicky. Però la puc substituir, si vol. No, no, si no es necesario, Segur? No, no, si me las puedo espabilar yo solo, Pensi que sovint les coses a dos es fan millor. Pero así que la señora García no está. La necessitem, senyora García. Que sóc la Conxita. La Conxi dels amics. Y yo en Roberto. Quin nom més viril. Sí, pero los amigos me llaman Bobby. Doncs així fes-te la idea. A partir d'ara et diré Bobby. Es que he ido a dar un vistazo al lavabo. Sí? I que interessant. Vinga. Sí, sí que lo es, sí. I no preferiries fer una ullada? Quan es parla d'allò, per què t'ensenya la cua? No fa falta parlar. Aquest, la cua l'ensenya sola. On eres? No gaire lluny que ho pots veure. Aquí. Però si t'he buscat per tot arreu. Ja, però les habitacions, noi? No, per les habitacions no, per aquí fora. Respireu. Escolta, les dones només te porten problemes. En canvi jo t'ofereixo amor etern. Ambrosio, me has convencido. ¿Sabes qué haremos? Volveré